Cinta de contenidors rodona automàtica al voltant de la màquina, l'estructura és raonable i estable, còmoda i ràpida i alta eficiència de producció. Els components elèctrics i pneumàtics de tota la màquina estan fets de fabricants coneguts a casa i a l'estranger, i la qualitat és fiable i estable. La màquina utilitza corró de pressió de silicona de grau alimentari, bona resistència al desgast i en bona adherència i suavitat. És l'equip d'embalatge ideal per a aliments, indústria química, etc.